Final del llibre de València i aquest plató i aquestes entrevistes no serien el mateix, eh? Sense Pasqual a la Font, una persona assídua que cada any ve així a presentar-nos les seues novetats. I enguany ve a presentar-nos King Sidral de Campament, publicat per Editorial Bromera. Pasqual, benvingut. Benvingut una volta més, però benvingut a la 52a edició de la Fira del Llibre. King Sidral. King Sidral. King Sidral de Campament. Què trobem així? Un sidral. Efectivament, és un gran embolic de personatges que van trobant-se. És una colla de gent jove que es troba en un campament i tot el que comporta això, no? De descobrir moltes relacions noves, descobrir-se en certa manera la pròpia pell, no? I aixòs adolescents que estan creixent i que estan trobant-se amb l'amistat, amb les traïcions, amb l'amor, descobrint-se, no? Aventures, sobretot. Aventures, però quins valors tenim darrere? En aquest descobrir-se constant que hi ha en aquesta ciutat de campament. Quins valors has pogut marcar? Els valors, per a mi, l'essencial és el desig de viure. És una experiència, el fet que ens trobem en aquesta aventura de viure cada dia, de trobar-nos amb gent, de descobrir, com deia, no? Descobrir-nos a nosaltres mateixos. I per a mi això és, en definitiva, jo quan llegia aquells llibres de Verne, de Salgari, de Daudet, de Mark Twain, que em transformaven, que feien identificar-me en personatges, el que buscava és aquesta peripècia veritat, aquesta peripècia que t'ensenyava, no? Que t'ensenyava coses de tu mateix. És el que he volgut un poc, amb l'aventura d'aquests, sobretot, quatre personatges esbojarrats, doncs provar de fer el mateix. De campaments no havies escrit encara mai. No, perquè... És que el campament... És que el campament... El campament és un vell trauma. Sí? Un vell trauma que vaig tenir. I quan em pregunten sovint d'allò de si els llibres que faig són autobiogràfics o no, clar, evidentment, sempre hi ha molt dels autors, no? Quan escrivim en la motxilla d'experiències que tenim tots, sempre poses alguna cosa de tu, no? I en quin sideral de campament jo crec que he posat molt d'aquell campament que jo vaig viure, que era un poc... En fi, no desentranyarem massa coses, però hi havia des del terror fins al descobriment de la vida i de l'amor, i bé, és un poc sí, això. Que tu vas ser o Boy Scout o Junior, què vas ser? O bé, res d'això? No, nosaltres teníem un grup, recorde quan jo estudiava, hi havia un retor que era basc i ens encomanava molt l'esperit de l'aventura, no? De la muntanya, del senderisme, i amb ell fèiem molta colla, es deia Arbizu, i vam fer una colla que ens agradava això, i amb el grup Arbizu íxim a la muntanya, no? Però en concret el campament que jo descric és una experiència que no diré noms, però un campament que m'apuntaren els meus pares i que llavors era molt popular, anava molt dels escolars d'aquella època, i bé, tenia encara uns tints un poc de l'anterior règim, no? I vam viure experiències, a vegades dures, a vegades dramàtiques, sovint per riure, hi havia molta comicitat en aquelles aventures, i bé, de tot això veu un poc el quin sideral de campament. Jo t'he de confessar una qüestió, t'he de confessar, són hores de les confessions. Jo, una de les meues pel·lícules de la infantesa, que me van marcar fins al punt que me la vas comprar quan vaig ser en DVD, té que veure en un campament, que era tu a vostre i jo a Califòrnia, que se trobaven les dues germanes allà en el campament i fent de tot. Varen fer un sideral de campament. Un sideral. I d'un sideral de campament a Demà podries morir. Una obra de teatre. Una obra de teatre, sí. Una obra de teatre amb protagonistes adolescents. Protagonistes és una aventura molt... És una aventura. És un llibre que
toca molt també amb la quotidianitat, no? És un, qualsevol de les experiències que pot viure un adolescent de canvi, de transformació, en el món de l'escola, però en el món que comencen a viure les experiències de descobrir el món, no? És un poc el que he volgut retratar. És un poc el, si recordes aquella pel·lícula del Sidney Poitier, no? Del Sidney Poitier, el rebel·lió en les aules, hi ha un poc d'això també, no? Un poc d'una gent que no acaba de trobar-se, que té problemes generacionals, que té problemes entre ells, que moltes vegades el que passa als adolescents, no? És tot tan extremat, les coses es viuen com si no hi haguera un demà, no? I per això demà podries morir, és una cosa, és un, com un lema, que he volgut que estiguera present. És una obra de teatre també plena de música, perquè crec que és un dels referents de la joventut, i he volgut un poc posar l'oïda en quines són les cançons que podria tocar aquesta generació d'ara, amb els problemes d'ara, no? Amb les que són els problemes de sempre, no descobrim res, no? És a dir, que quan llegim, no sé, Romeo i Julieta, també són uns protagonistes adolescents, no? I allí estan donant-nos lliçons encara. Però sí que és cert que les relacions entre els joves adquireixen noves maneres de mostrar-se. I és un poc el que he volgut posar al dia, no? A més, tu també eres un home de teatre i s'agraeix molt que se potencia des d'aquestes col·leccions, com la col·lecció de teatre de Bromera, que es potencia molt la literatura dramàtica, que és un poc la germana oblidada del món de la literatura, i que se posa en valor i encara enfocat a l'escola i al lector en general. Sí, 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 certament. Per què seguís tan poc teatre? No ho sé, perquè és una paradoxa per a mi, perquè el teatre, si tu veus cada volta, per exemple, la gent té un major interès per les sèries, no? Les sèries en televisió, en definitiva, són com una representació de teatre, no? Com una gravació, però moltes vegades tenen aquestes estructures, no? Estan a través del diàleg, és com s'expressa l'acció i tenen molt de teatre. I jo crec que el que s'ha perdut és el costum de llegir teatre. A la gent li costa. També és una cosa, és un repte per als autors, el poder fer una obra, en aquesta didascàlia que es gastava abans, no? Com adaptar aquestes acotacions a una manera més actual, no? Com descriure aquests ambients, aquestes atmosferes, per, en definitiva, poder crear un instrument que siga atractiu de llegir, perquè en definitiva també el teatre, la seva finalitat és algun dia poder-se veure en una escena. Però jo crec que jo faria una reivindicació del teatre llegit, perquè tu, cada lector, es pot fer la seva posada en escena, i això és molt ric, no? Poder-se fabricar el seu marc escenogràfic, en fi, ets lliure de ser el director d'escena, no? Pues quedem-se en aquesta reivindicació del teatre llegit. Una bona ocasió és Demà podries morir, publicat per Bromera dins de la seva col·lecció de teatre. I també llegir Quin sidral de campament, les dues obres que ha vingut Pasqual Alapont a presentar així al plató de la 52a edició de la Fira del Llibre. Molt d'èxit en els dos llibres i ens trobem l'any que ve. Esperem que sí. Esperem que sí. Moltes gràcies a vosaltres.